Aquest és el local de bicicletes, el pàrquing de bicicletes que té l'Associació de Veïns de Can Amunt, Ciutat Antiga. És una solució que vàrem trobar entre els veïnats perquè en aquest barri hi ha molts habitatges que no tenen ascensor i les escales són molt estretes. No? L'èxit ha anat en concordància, diguéssim, en l'implantació del carril bicis. De fet, jo crec que en dos o tres anys s'està notant que la bicicleta està guanyant com a mitjà de transport, de cada vegada hi ha més gent que l'empreu, i de fet és així, que la gent tingui la bicicleta quan més a prop de que seva millor, no? I crec que és una bona idea i de fet s'està veient que funciona bé. Darrere nosaltres tenim un dels punts més emblemàtics d'aquesta barriada, que és la plaça Cuadrado, i a més jo crec que és una plaça més que ens transporta una mica en el passat de lo que va ser aquesta barriada. No? Encara conserva aquesta història, no?, de plaça amb arbres, molt tranquil·la, malgrat que sigui un punt neuràlgic de pàrquing, no?, perquè hi ha molt poc pàrquing en aquest barri, i aquesta plaça té un dels edificis també més interessants de tot el barri, és aquest edifici modernista de Can Barceló, que té unes rajoles precioses que estan fetes, són del Sarroca, d'aquesta fàbrica que hi havia de rajoles a Santa Catalina, i aquest racó és un, per jo és un dels meus preferits del barri, per lo que tranquil que és, però a la vegada aquest punt és un poc passat, present i futur. No? Exacte. Sí, perquè tenim Can Barceló, i just enfrente tenim un edifici que està deshabitat, supòs per temes especulatius, i just de vora pues, tenim lo nou, diguéssim, que ha fet l'Ajuntament, no? Quan van derrocar tot el que era el barri xino, en vez de restaurar-ho o intentar fer qualque cosa, el que va fer va ser enderrocar-ho tot i convertir-ho pues, en carrers amples i perdre un poc l'essència que jo crec que era aquesta zona del casc antic de Palma. Ara estem a Casa Roca, una de les tendes més emblemàtiques del barri, i bueno, xerrarem amb la Catalina, la propietària de Casa Roca, que ens expliqui un poc l'origen d'aquesta tenda i un poc les vivències. Bueno, Can Roca va començar l'any 1850, era una tenda petitona i se venien mistos i paper de fumar. Després el meu avi, l'any 1929, va fer la finca tal com està ara. Després tot això va evolucionant i va quedar tal com està ara, que és una papeleria amb coses de regalo, a part de la part de festes, que va evolucionant, estiu, Halloween, Nadal, Carnaval, tot el que és. Mon pare va morir quan jo tenia 16 mesos. Entonces, des de que jo tenia 16 mesos, són el propietari de Can Roca. Després mon mare va tornar a casar i gràcies a ell pues, me varen suplir fins que jo vaig ser major d'edat, que vaig començar a fer feina aquí. Quan jo era jove, aquest barri era un barri que els dissabtes treballaven tots els pallassos dels pobles, que s'omplia de gent, tots els comerços estaven oberts i, la veritat, tenia molt de moviment. Després van tenir la decadència del barri, varen passar malament, varen lluitar molt, se varen tancar moltes tendes, però ara ha estat una resurrecció. Les coses s'estan rehabilitant, torna a entrar gent molt bé, gent jove, nins, és un barri amb les seves festes, és un barri amb una associació, i tornarem a ser un barri amb moltes tendes. Jo el que vull és veure totes les persianes alçades. Això seria l'alegria més grossa per jo. Val també me posar sin una altra papeleria de vora, m'és igual. Bé, ara estem a la plaça Quartera. La plaça Quartera és per jo el punt neuràlgic del barri. I fins fa poc, aquí darrere, hi havia Cala Seu, que era un lloc on se venia mimbres i era la tenda més antiga d'Europa. Ara, malauradament, l'Ajuntament no ha fet res, aquesta tenda se va de tancar i s'ha reconvertit en un bar. Bueno, intenten mantenir un poc la història d'aquesta tenda, però jo crec que com a veí d'aquest barri, persona que estima aquest barri, crec que és una llàstima que s'hagi perdut una tenda tan històrica i s'hagi hagut de reconvertir en un bar.
El Bar Fleixas és el primer bar que va sorgir d'aquesta nova etapa de la barriada i manté encara el bar tal com era. O sigui, era el Bar Fleixas, era un bar que el duia un senyor que s'anomia Fleixas, que era d'Andratx, i aquest senyor el que tenia aquí era el que antigament se deia un correu, no? És a dir, duien un paquet aquí en el Bar Fleixas i des del Bar Fleixas el duien cap a Andratx. Aquí pots venir, te pots trobar des d'una presentació de llibre fins a un concurs de travestis, des de la Terremoto de Alcorcón que te posa una tapa fins a no, l'estrella que fa una pirueta damunt sa barra per demostrar que encara està en forma com quan era de peor impossible. No? El Bar Fleixas també és un punt important perquè arrel de les primeres festes que varen fer d'aniversari, se va tornar a constituir l'associació de veïns, aquí se varen fer les primeres reunions d'aquesta també segona etapa de l'associació de veïns, i així una mica s'ha reconstruït una mica la vida veïnal, no?, del barri. És una màquina que va enfornant postcultura, va enfornant tot el tema que pot dur els veïns que fan feina conjuntament i també bueno, pues, tot aquest tema més lúdic. No? I a part d'això fan unes croquetes que, com diu una Pepa, són congelades però estan de puta mare. Bueno, brindes, no? Salut. Reportatge.